Cal comptar també amb l'adhesió del Partit Socialista del País Valencià, en nom del qual ens acompanya Josep Moreno, diputat a les Corts. Moltes gràcies. Els socialistes valencians, per suposat, anem a donar suport a una ILP que compartim des de la primera lletra fins al punt i final en tota la seva literatura, però a més volem celebrar aquesta ILP perquè una ILP és donar-li la veu al poble, és donar-li la veu als ciutadans valencians, donar-li la veu a la gent a la que aquesta gent va silenciar mentre saquejaven la seva televisió pública, donar-li la veu a la gent a la que aquesta gent va estafar mentre els manipulaven i els mentien des d'aquesta televisió pública, i és obligar-los, i per això també volem celebrar-ho, és obligar el govern valencià a que els escolte, a que escolte el que tenen que dir i que escolte a aquests que no va voler escoltar de ninguna de les maneres quan els treia un dret que és un dret fonamental, perquè això de que sense periodisme no hi ha democràcia no és un eslògan per a posar-lo en una samarreta, és una veritat fonamental, i que no hi ha cap democràcia al món que ho siga de debò, que no compta amb una televisió pública que per llei garantisca la pluralitat i la informació veraç als seus ciutadans, també és de debò i també és així. I aquesta ILP ha de servir per a que tots els que estem ací eixim no a convèncer-nos a nosaltres, que ja estem molt convençuts, sinó a convèncer a una gran quantitat de valencians i valencianes de que és molt important donar suport a aquesta ILP, perquè si els valencians deixem que aquesta gent ens trega, ens roba un dret fonamental com és el dret a tenir una televisió pública, aquest és el primer dels molts drets i molt importants que els valencians anem a perdre. Així que els socialistes valencians signarem, sí.